Fa més de 7 anys que la residència per avis del barri d'Horts de Miró està enllestida. Des de fa un parell d'anys l'edifici està equipat i des de fa més d'un any que hi treballen 2 persones. Però usuaris encara cap ni un. El sindicat usità critica que una residència privada com Vallesol hagi estat capaç d'obrir portes abans que una de pública que està construïda, equipada i amb personal treballant-hi. Què opinem nosaltres des d'usuità? Que no hi ha hagut voluntat política ni per part del govern de la Generalitat ni per part del govern de Madrid. O sigui que... I qui paga les conseqüències són els avis. I en aquests moments doncs, trobem vergonyós també que a raó de que el Parlament fa un mes va sortir la notícia de que els donaven 3 mesos per obrir Horts de Miró, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya van votar al Parlament de que no s'ampliés fins a les 58 places, que crec que seria el més lògic després de 7 anys que s'obri la residència ja amb totes les places. Usità considera que les converses que es duen a terme aquests dies per desencallar el futur govern de Reus han de tenir en compte a la ciutadania i que la residència és una necessitat social. Per això reclamen mà ferma al futur govern municipal i compromís també a la Conselleria de la Generalitat. Els avis de Reus necessiten que s'obri aquesta residència, en primer lloc perquè la tenim, ja està coberta, ja està amueblada, hi ha 2 treballadores treballant des de fa més d'un any i entenem que tot això s'ha fet per alguna cosa. Entenem que Reus necessita que aquestes 24 places es donguin, més les places que es van dir que hi hauria d'hospital de dia, que tampoc s'ha fet res, i entenem que la població de Reus ho necessita. L'actual govern municipal sempre ha assegurat que el retard en la posada en funcionament de la residència respon exclusivament a qüestions burocràtiques derivades de l'aplicació de l'article 155. Un any després, però, de la constitució del nou govern de la Generalitat, aquests problemes administratius encara no s'han resolt.